perquè ell doncs els trobarà aquí a la cuina, no? Dani? I ell explicarà una miqueta el que ha fet avui. Sens dubte estarà delicioso. ¿Vale, Dani? Todo teo. Buena tarde y gracias a todos por venir. Bueno, hoy les voy a explicar el plato que he hecho para esta ocasión, en honor a Josep María, como siempre, pero será diferente a otras veces. Siempre he trabajado afín al artista en conceptos de colores, de textura, más de vista. Y hoy quise hacer un plato para expresar más desde el sentido. Lo verán expuesto aquí y le he denominado con el nombre de Vermut de la reflexión. El plato de hoy será un vermut, todos los ingredientes de un vermut, digamos, desde el líquido, las olivas, las patatas, los mejillones, que son todos ingredientes ligados a la costa, al mar, a la parte mediterránea. Pero además está expuesto ahí en el plato de una forma de ver que no es lo similar a los colores que utiliza Josep María, sino que expresa todo lo contrario. ¿Y el por qué? Tiene un hilo conductor en sí de lo que él hace, pero yo quiero aportar desde lo que yo hago un poquito de reflexión, por eso se llama Vermut para la reflexión, que es que tenemos que agradecer a la naturaleza que tenemos para que un artista como él se pueda expresar haciendo estas obras. Entonces, aportando un poquito a cada uno, en este caso mi aportación es reflexionar con este plato de cómo están nuestros mares, de cómo están nuestras costas, de cómo están nuestras aguas, y verlo y reflexionar un poquito, porque todo lo que vemos aquí alrededor, todas estas maravillas que nos expresa Josep María, es gracias a eso, a lo que tenemos, a lo que nos rodea este paisaje. Y a veces no lo pensamos. Entonces, hacer una pausa es hacer un vermut. Y a su vez reflexionar, para que gente como Josep María y todos estos artistas nos puedan seguir aportando todo. Entonces, mi pequeña aportación en este plato es eso, que lo verán ahí, una exposición con latas, comidas, que son los ingredientes que van a componer este vermut, pero a su vez quiero dejar este mensaje, el respeto por toda la naturaleza y todo nuestro entorno, para que seguimos poder apreciar todas estas obras y de mucha gente más que hace. Así que espero que lo disfruten y a pensar un poquito. ¿Qué pasas? A la cuina? Vale, gràcies. Maria, Gràcies. em sembla que fa com quasi com 23, 24, 25 anys, no sé quants, que et veiem per festes. No. No? Més? 29. No, que et veiem fa més anys. Bueno, recordo, vas venir per primera vegada tot just sortit de l'escola amb cabells. Encara estava així. Bueno, doncs benvinguts. Ahir per seguiment vaig estar a l'estudi amb ell, serà una estona, i jo li deia, escolta, és que aquest any hi ha molt de mar. I ell em diu, doncs clar, és que als rius no hi ha aigua. Per tant, tenim la sort que ell és un tio artista versàtil i s'adapta al que tenim. Tenim aigua de mar, que no ens l'acabarem, la dels rius esperem que s'ompli aviat, no? Per això tenia una miqueta de petit comentari al començament, i en Dani també, però està molt bé, Dani, gràcies també. I ja està. Maria, tens alguna cosa per explicar tu? Alguna coseta, perquè em sembla que... Bona tarda, bona nit, gràcies per ser aquí. Alguna coseta us puc dir, costa molt perquè l'any que ve farà 30 anys que vaig fer la primera exposició aquí, en tenia 24. Estava fent quart de pintura mural a Olot, a la Catedral d'Olot. L'any que ve farem una altra festa. Una festa fantàstica. Esperem que tots hi puguem ser-hi altra vegada per veure'ns. El que deia en Dani de la reflexió i en Carles de l'aigua i tot això, estem aquí una mica... Fixeu-vos, amb en Lluís en parlàvem també l'altre dia, una mica els meus paisatges marítims, si us hi heu fixat, no hi ha presència humana al lloc. No hi ha arqueologis, no hi ha barques, no hi ha éssers humans, no hi ha ningú.
I senzillament és perquè jo el veig d'aquesta manera, m'agrada més el paisatge així despullat, sense verge, perquè ja ho sabeu que som uns depredadors, tot, i som invasors, i per tant a mi tot això és la part que no vull mostrar. Per això mostro un paisatge net, pur i senzill, que és el que a vegades estem tan acostumats a veure que no li donem importància, perquè quan veiem un mar que no hi ha ni barques, ni persones, ni pescadors, ni d'allò, ens sobta, ens fa estrany. És aquí una mica el que jo us vull pretendre que li descobriu alguna cosa, que el contempleu, que el podeu veure cada dia i disfrutar. Lluís em parlava una miqueta l'altre dia, aquesta buidor, que vull que no sigui buida perquè jo intento omplir-la amb molts colors, amb molts volums, amb molts contrallums, i donar-vos aquesta part que deia en Dani de reflexió de tot el que està passant, que és una passada que esteu veient, el canvi climàtic, tot, en fi. I, bueno, la descoberta d'aquests moments els estem veient i els estem patint tots, ho veieu per les notícies, ho veieu aquí mateix, sortint a fora i tal. En fi, no em vull posar més per aquesta altra part, però hi ha una gran presència del mar aquí, el més plàstic i el més pictòric. Hi ha una escombrada per els 10 quilòmetres de Lloret cap aquí, Lluís? O sigui, i molts formats allargats. Cada vegada veig més clar que per pintar el mar haig de seguir el format aquest panoràmic, perquè la línia de mar, en principi, és la que em dona ja, que em parteix el quadre, que em divideix la part terrestre de la part marina, i per tant l'accentuo més del conte i vull que sigui aquest. Hi ha algun paisatge que sempre us dic que ja és últimament al sud de França, de la Provença, que fa uns anys que l'estic pintant bastant també, i moltes coses de per aquí. Jo ja us ho he dit moltes vegades, i us ho torno a dir perquè no sé si us en recordeu, jo m'emociono molt pintant els meus quadros. Si de la manera que us els puc transmetre, ensenyar-vos-els, veure'ls, us puc transmetre aquest moment parat allà d'emoció i de vibració, de contemplació, de relax, digueu-li com vulgueu, i de reflexió, com deia en Dani, del que sigui, doncs benvingut sigui. Això és el que jo fa que m'ho passi bé en aquest meu treball. Jo estic molt content de poder fer aquest treball que m'agrada molt i que m'omple, que no vol dir que quan hi sigui pel mig em baralli, amb coses formals, encaixos, colors, composicions, coses rares ja, però transmetre això i que li pugui causar qualsevol sentit a la gent, que es pugui sentir calmada, que es pugui, no sé, que li vinguin records, memòria, en fi, això fa que hi hagi un feedback, que hi hagi una reciprocitat entre vosaltres que esteu aquí i els meus quadros, que al final, al cap i a la fi, surten de l'estudi i venen aquí, i això és una altra cosa, l'estudi estan apilats, no es veuen bé, estan una sobre l'altra, i aquí quan s'acaben d'ensenyar ben posats, això realment... Vull dir que si teniu algun moment per tornar a passar que no hi hagi tanta gent i pugueu-vos separar 2 metres del quadre i mirar-lo i fer una lectura amb la vista, i també val la pena anar dedicar-li mig minut, 30 segons a cada quadre i saltar d'un a l'altre. Jo ja no sé què dir més, perquè ara el Lluís el té preparada llarga, que la fa llarga cada any, i aquest any m'ha dit que l'escurçaria 2 o 3 minuts. Per tant, us dono les gràcies, que passeu unes bones festes i teniu un moment de passar un altre moment a veure-la, la disfrutareu una mica més. Gràcies per ser-hi. Gràcies. Se sent bé sense micro? Sí. Sentiu bé? És que a mi no m'agrada agafar un micro. Bé, bona tarda a tothom també, benvinguts, ben trobats aquí. Quan donem un paper en blanc amb un nen petit i li diem que ens pinti alguna cosa, sempre pinta això. Pinta el sol, els núvols, el mar, el que té davant, el que li has conegut, la caseta, el riu... Amb ell explicaré coses sueltes que me fan gràcia perquè al final lliguen totes. Abans del Covid vam fer un muntatge que era com una experiència i deia pinta amb l'artista que t'agrada. I
cada vegada que hi havia una exposició, amb la mesura que es podia, s'organitzava un taller que la gent podia vindre a pintar amb l'artista. Durant un diumenge al matí fèiem una sessió de 4 hores que tothom podia venir i pintar el que volia. Evidentment, quan venia ell, havíem de dir prou. No hi cabíem aquí més, no? I la gent venia amb el que volia, amb un paper, amb una tela, amb el que fos, i es posava a dibuixar o copiar un tall de quadre o a pintar alguna cosa i intentava aprendre alguna cosa del que el Josep Maria li podia explicar de la seva obra, no? Van ser experiències molt maques, el Covid ens les va tallar, tenim ganes de continuar-les, però era curiós veure com la gent s'identifica amb aquestes coses que ens agraden, no? I què és el que ens agrada? No sé, ens agrada el que tenim a prop, el que coneixem, el que... Bueno, no sabem ben bé per què ens agrada, però sí que sabem que ens agrada, no? I un factor que té en compte tot això és la proximitat. Tenim la sort d'estar en un entorn absolutament privilegiat. Ens en podem anar del mar a la muntanya i d'allà surten aquests quadros de neu i aquests quadros de mar, no? I tenir un artista com el Josep Maria que és capaç de plasmar-los és tancar un cercle fantàstic. Aquesta pintura es pot dir perquè ha quedat una mica, si es pot dir, mal dit, descatalogada, no? Perquè els grans moviments i les grans tendències han provocat que la gent investigués, arrisqués, provés, jugués amb tècniques i amb coses per intentar treure el que portava dintre. Però nosaltres ho comprovem amb la gent, amb la resposta que té el públic. Fa 20 i pico d'anys que ve en Josep Maria i quan arriba ell, darrere seu, comença a haver-hi tot un seguit de públic, de trucades, de gent que ens ve, que ens diu quan comença aquesta exposició, i veiem i entenem que d'alguna manera amb aquest estil i amb aquesta estètica que ell pinta està fora de tot el que són les modes, els moments, les tendències o el que pugui prevaldre davant d'una opinió de qualsevol crític que surti en una columna d'un diari. Senzillament la gent quan es posa davant d'un quadre al final diu m'agrada o no m'agrada. I veiem que aquesta experiència de posar-se davant d'una peça de Josep Maria va passant els anys i la gent es posa davant d'un quadre, descobreix el quadre que li agrada a l'exposició i diu és fantàstic. Això és com es pinta la llum d'aquesta manera, no? Com és capaç de dibuixar això? On estan les pinzellades aquí? On estan aquests 1000 punts de pinzell posats en aquest quadre, no? I això es va repetint. I avui encara ho comentàvem, i abans de començar aquesta exposició ho comentava, que és capaç de 20 anys després continuar enamorant la gent una mica amb un quadre. Vull dir, tampoc cal explicar res. Vull dir, quan la gent es posa davant d'una cosa que li agrada, no mira si allò està de moda o no està de moda, senzillament diu m'ha agradat. I se'n va amb un cert final feliç en el cervell, que et van guardant totes les coses bones per un costat i les dolentes per un altre, aquella cosa bona li queden allà, no? I aquests quadres destinen això, és una pintura feta per ser maca, ben treballada, ben tocada, tècnicament inqüestionable, i és capaç de pintar-te un enquadre que tu hi passaràs moltes vegades per davant seu i no hi donaràs importància. I ell l'agafa, l'encaixa dintre d'un marc, l'enquadra i li busca el moment i la llum adequada i te'l presenta allà i dius això és genial. Això és art, és artesania, no ho sé, m'és igual. El cas és que fugint d'etiquetes i fugint del que són aquestes històries que han volgut posar i encaixar-ho tot, doncs això no té espai d'encaix, té senzillament la qualitat, té senzillament la capacitat de parlar una mica o de transmetre a un espectador sensacions i tu posar-te davant d'un quadre i entrar dintre del quadre i quasi bé formar part del quadre. Això és el que és maco de la pintura, és el que és maco sentir-te que estàs oh, que maco que és aquell lloc, o jo aquell lloc el conec, oh, que és maco. De fet, aquesta és una pintura intemporal, com bé deia ell, procura no posar-hi cap element que li marqui que passa el temps o quan ha sigut pintat allò, més enllà d'una estació de l'any. Senzillament, aquesta és una pintura o és una vista o és un tema que pot estar pintat fa 10, 20, 30 anys, més igual, no li posem, i tampoc pretenem posar-li data. Senzillament és aquesta virtut que tenen alguns artistes per aturar el temps en un moment que el converteixen en màgia i el comparteixen. Aquesta màgia la fan compartir amb la gent. Bueno, això és una mica, en definitiva, això és art. Diguem-ne com vulguem, però és la màgia que ha de tenir l'art perquè perduri. En el seu cas, 20 i no sé quants anys, repetint aquesta experiència cada any i no deixant nosaltres mateixos de sorprendre'ns a nosaltres mateixos, que ens agrada i portem 33 anys veient 33 anys de galeria i visitant museus i visitant col·leccions i coneguent artistes
i veient com evoluciona la pintura i l'art en general, no ens deixem de sorprendre que ens continuem posant davant d'un quadre d'en Josep Maria i dient, és fantàstic, i prou, és capaç de te pares allà davant i dius, molt bé, res més, no necessito res més en un quadre, no? Necessito anar-me'n amb aquest cert final feliç. No m'he allargat, com veuràs, això duraràs 3 o 4 minuts. Fins aquí està bé, Fins aquí està bé. Bé, aturem el tema aquí, disfruteu d'aquesta exposició, és el nostre gran clàssic i amb ell no hi hem volgut renunciar mai i esperem que aquesta experiència compartim molts anys més i que la puguem compartir també evidentment amb tothom que s'hi vulgui aventurar.